Honorables consellers de la Generalitat, president de la Diputació, tinents d'alcalde, regidores i regidors, Josep Lluís Rodríguez, president de l'Economia Fòrum, gràcies, moltes gràcies per haver-me convidat avui aquí, donar-me l'oportunitat de participar en aquesta nova edició. Moltes, moltes gràcies, Josep González, president de PIMEC, per la teva presentació. Amable, carinyosa, com sempre, una garantia. Jo dic, qui em presenta? Pues, escolta, Josep González, la veritat és que per nosaltres, tots ho sabeu, és molt, molt important la petita i mitjana empresa. El futur de la nostra ciutat va molt lligat a la petita i mitjana empresa. És un sector que genera riquesa, que genera llocs de treball i, per tant, a nosaltres ens fa una especial il·lusió i a mi personalment de que tu avui em presentessis aquí. La veritat és que estem en un context difícil, en un context complicat de crisi econòmica, social, una crisi que no em canso d'explicar, que va començar amb la construcció financera, econòmica, social, política, institucional, de model d'Estat, de model d'Europa. Catalunya viu una situació econòmica molt difícil, amb unes finances marcades per l'estricte límit de dèficit de 1,58%, que fa molt difícil dur a terme polítiques d'impuls econòmic i cohesió social molt necessàries. Barcelona no és aliena amb això, és veritat que tenim una situació diferent, ara m'hi referiré, però no som aliens a això, tenim problemes molt importants, tenim un atur, 108.000 persones a l'atur, és veritat que es pot fer una versió optimista, al març en teníem 115.000, però 108.000 persones a l'atur ens ha de fer reflexionar. I la veritat és que la setmana passada doncs, vam conèixer una altra notícia que no té res de positiu per la ciutat i és com es rebaixa la inversió dels pressupostos generals de l'Estat pel 2014. A la província de Barcelona aquesta reducció és aproximadament del 28%. És una nota negativa en moments difícils. Jo crec que es fa més necessari que mai apostar per les potencialitats, per les potencialitats de creixement econòmic. Una és la ciutat de Barcelona i, per tant, jo crec que s'equivoquen. Jo crec que s'equivoquen. Apostar per Barcelona és positiu, no només per la nostra ciutat, sinó per Catalunya, per l'Estat espanyol. Som una ciutat que jo crec sincerament que és molt competitiva a nivell mundial, amb una de les àrees metropolitanes més potents d'Europa. Jo em sento orgullós de ser el president d'aquesta àrea metropolitana. A Barcelona i a Catalunya tenim projectes d'infraestructures en marxa, l'estació de la Sagrera, els accessos ferroviaris definitius al port, que requereixen una inversió decidida per part de l'administració de l'Estat i, a més, necessitem forçosament el plantejar-se nous projectes, noves definicions, i nosaltres aquests projectes aturats no podem permetre que es quedin al calaix. Hem de ser capaços de fer entendre a Madrid que tirar endavant projectes, encara que pressupostàriament ara no tinguin molta incidència, és una garantia de futur. Aquests pressupostos de l'Estat dificultaran encara més l'actuació de les administracions més properes als ciutadans, Ajuntament, Generalitat, encarregats d'oferir serveis públics molt necessaris com els serveis socials, la salut, l'educació, el transport públic. Fixin-se vostès que des de l'any 2010 l'aportació de l'Estat a l'autoritat del transport metropolitana ha minvat amb 106 milions d'euros, el que significa una disminució del 25%. Si l'Estat hagués mantingut aquest nivell d'aportacions, el sistema de transport públic metropolità estaria pràcticament equilibrat i, en canvi, tenim una situació molt difícil, molt complexa en aquests moments i que haurem d'afrontar. La cultura ha estat una altra gran perjudicada per aquest tracte que jo crec tan negatiu envers les institucions culturals de la capital del nostre país. Portem anys d'injusta pressió sobre aquest sector tan estratègic que afecten el MNAC, l'Institut d'Estudis Catalans, el MACBA, el Mercat de les Flors, el Palau de la Música, el Liceu.
No pot ser que el Museu d'Art Contemporani de Barcelona vegi encara reduïda la seva aportació. Al final aporta a l'Estat 990.000 euros. El Centre d'Art Reina Sofia diu no, hem disminuït molt també les xifres. Bueno, 22 milions d'euros. És un escàndol, això. És un escàndol. No pot ser aquest repartiment tan sumament injust, perquè jo crec que és un error no tractar bé a Barcelona. Tenim unes possibilitats úniques, és una ciutat reconeguda internacionalment com una ciutat idònea per crear riquesa, per generar activitat econòmica, per ciutat creativa. La setmana passada ho vaig tornar a comprovar amb un viatge institucional a Roma, a Rabat, a Nova York, per participar i liderar projectes en diversos fòrums internacionals, incloses les Nacions Unides. Barcelona és una ciutat, vostès ho saben bé, amb una marca molt potent, genera confiança, generem simpatia en el món i que som capaços de presentar uns resultats econòmics molt positius dintre d'un entorn sincerament advers. Aquest 2014 l'Ajuntament hem fet els deures i podem presentar uns pressupostos que creixen. Hi ha gent que diu expansius, si són expansius. Aquest pressupost representa un salt endavant en el model de gestió d'aquesta ciutat. Amb aquests pressupostos mantenim la nostra autonomia financera, garantim any a any un esforç inversor molt, molt important. Gairebé la meitat de la despesa corrent, 903 milions d'euros, es destina a polítiques socials, a garantir els serveis, la seguretat, la millora de la qualitat urbana en tots els barris i districtes de la ciutat. Els pressupostos de 2014 ens hem plantejat incrementar les inversions amb un 22,1%, 426 milions d'euros, que pot pujar a 527 si al final ens fan cas i ens voten a favor i ens apoyen pues la concessió d'uns aparcaments que ens deixaran 101 milions d'euros. Això és molt important perquè això vol dir destinar tot això a polítiques d'habitatge, aquests 101 milions d'euros a polítiques d'habitatge. Barcelona és una ciutat solvent, ho vaig dir des del primer dia que vam entrar, que seríem solvents, que faríem dèficit zero, el fem, que reduïm l'endeutament sense generar una pressió fiscal addicional i que som capaços, com es deia, de pagar els proveïdors a 30 dies i arribar a un acord perquè les empreses subcontractades també compleixin amb això. Poques ciutats del nostre entorn poden dir el mateix, posar 2.574 milions d'euros de pressupost, posar-los al servei de les persones. Estem convençuts que som motor de creixement i actuarem com a tal. Podem presentar uns pressupostos que, a més, garanteixen i garantiran l'estabilitat present i de futur. No podem de cap de les maneres renunciar a les fortaleses i potencialitats que té Barcelona. Hi ha gent que no ens vol ajudar. Hi ha gent que ens vol negar l'ajut per tirar endavant els pressupostos. Hi ha ocasions que ens trobem que truquem a la gent per reunir-se i no s'hi posen. I així hem passat dies i dies. Nosaltres hem d'aprovar aquests pressupostos. Continuarem amb la mà estesa, continuarem insistint, continuarem demanant ajut. No ens tancarem amb nosaltres mateixos de dir, escolta, el Trias s'aprova el pressupost que vol d'una manera estranya, que és la moció de confiança. No, no. Nosaltres continuem amb la mà estesa, però tindrem pressupostos. No podem perdre aquests diners d'inversió que poden generar aquesta reactivació. La gent ens demana que ens entenguem. I jo actuaré amb aquesta voluntat, amb la voluntat de fer-se entendre, d'explicar, de sentar-se, sentar-se si consisteix 50 vegades, 50 vegades, si ens diuen que no, continuem insistint que sigui que sí. Uns comptes que jo crec que ens serviran per seguir donant resposta a les prioritats que tenim marcades com a ciutat, l'atenció a les persones, especialment aquelles més vulnerables, fer que Barcelona funcioni, amb uns serveis de qualitat,
quan parlem que hem de fer, hi ha ocasions que la gent s'oblida que Barcelona funcioni, i la reactivació econòmica i la creació d'ocupació. Sempre dic, un alcalde no pot anar a dormir sense pensar en les persones que ho estan passant malament, especialment les més vulnerables. Com a Ajuntament seguirem treballant perquè a Barcelona ningú no quedi enrere. En aquest sentit, em proposo seguir prioritzant l'atenció a les persones més vulnerables i per això hem incrementat encara més el pressupost de polítiques socials. L'any 2014 incrementarem el 7,2 en termes reals el pressupost de protecció i promoció social. Arribarem a unes xifres de 232 milions d'euros. Aquesta prioritat ens permetrà, per exemple, seguir millorant l'atenció domiciliària, incrementant el servei un 4%, atenent a tots els casos sense llistes d'espera. En els pressupostos de 2014 destinem 12 milions d'inversió a nous centres d'allotjament temporal familiar i centres de serveis socials, destacant la posada en marxa del nou centre d'urgències i emergències socials de Barcelona, al carrer Llacuna, que tindrà una dimensió de més metropolitana. Però tot això no ho podem fer sols, no ho podem fer sols, ho hem de fer amb l'ajuda del tercer sector. Em canso de dir que sóc un entusiasta del tercer sector, entitats que treballen per atendre persones que ho estan passant molt malament producte de la crisi. Continuarem prioritzant els convenis de cooperació amb les entitats del tercer sector per multiplicar l'impacte dels recursos públics amb els de la iniciativa social i enfortint els espais de cooperació entre l'Ajuntament i la societat civil. Aquest model d'estratègia compartida és una política social que, hi ha cops que no ens n'adonem, és innovadora, que és reconeguda a Europa i que és reconeguda com un model lligat a la ciutat de Barcelona. I això ens permet una altra cosa molt important, que és enfortir relacions amb altres grans ciutats i el treball en xarxa per fer front comú als problemes que patim. És veritat que les entitats del tercer sector ho passen malament. Això exigeix, i ho he dit repetides vegades, una llei de mecenatge. Necessitem una llei de mecenatge per poder ajudar encara més aquestes entitats. Estem compromesos en seguir garantint de manera eficient les necessitats bàsiques, habitatge, alimentació, de les persones vulnerables. Vull destacar la important tasca conjunta que es fa des de la taula solidària d'aliments, que ha millorat els serveis i els circuits de distribució d'aliments a les persones que més ho necessiten. El 2014 seguirem ampliant les places de menjadors socials, atenent totes les sol·licituds de beques menjador, berenars nutritius, els àpats a domicili, àpats en companyia i el protocol de detecció de necessitats alimentàries de nens i nenes conjuntament amb les escoles. M'agradaria destacar que la nostra voluntat és garantir els serveis de suport a les persones al seu domicili, per tal que mantinguin o millorin la seva qualitat de vida en el seu entorn habitual. Promovem l'autonomia i la vida independent de les persones amb discapacitat, que és el que volem que passi amb la gent, com ens agrada viure amb la màxima llibertat i decidim per nosaltres mateixos. Destinem 27 milions d'euros a equipaments educatius pel manteniment i millora dels centres i la construcció de noves escoles i escoles bressol. En els últims dos anys hem posat en funcionament 28 escoles bressol i hem aconseguit cobrir el 60% de la demanda. Amb aquests pressupostos volem consolidar la qualitat de centres mitjançant la millora de la gestió i aplicació de nous projectes. Com saben, un dels meus objectius és consolidar una cosa que falta a aquesta ciutat, un parc públic d'habitatge de lloguer a preu assequible a la ciutat de Barcelona. Contràriament al que molts puguin pensar, el 85% de les persones desnonades a la nostra ciutat no viuen en pisos de compra, sinó en pisos de lloguer, a uns preus que no poden pagar. Per això en aquests moments estem treballant per ampliar els pisos de lloguer assequible amb 1.000 nous habitatges en els propers dos anys. Ja ho he anunciat, vam dir que això ho finançaríem
Amb els recursos, 100 milions d'euros, que obtindríem de la creació d'una societat mixta de gestió d'un grup d'aparcaments municipals. I demano, sisplau, a tots els grups que col·laborin amb nosaltres per ajudar-nos a tirar això endavant. Ho demano, sisplau. Necessitem un parc d'habitatge de lloguer a bon preu, que vol dir a un terç del que guanyen les persones, 300 euros. Això és el que necessitem en aquesta ciutat. A Torre Baró hem sortejat 152 pisos de lloguer assequible gràcies a un conveni amb Regesa, que formen part d'una estratègia de revitalització del barri. I hem pres una decisió que hem fet la cessió d'un edifici a la Universitat de Barcelona. L'aposta per l'habitatge social és per mi una prioritat molt important aquest mandat. Com integrem a la gent? Com convivim? Treball i habitatge. Treball i habitatge. Un altre dels reptes que tenim entre mans és orientar les polítiques socials cap a la prevenció i l'anticipació dels problemes. Només avançant-nos als problemes consolidarem el projecte de Barcelona com a ciutat més equitativa i socialment justa, perquè invertir en persones i invertir en el futur de les ciutats. Cada euro que gastem per ajudar les persones que ho estan passant malament té un retorn social immens que beneficia el conjunt de la ciutat. Un benefici que no es pot mesurar només en termes econòmics, sinó de millora del benestar i la qualitat de vida de les persones. La segona prioritat és fer que Barcelona funcioni amb uns serveis de qualitat. Serveis com la seguretat, la neteja, l'enllumenament, el transport públic, el manteniment de carrers i places. L'enquesta de serveis municipals 2013 ens indica que anem pel bon camí. La satisfacció de viure a Barcelona és molt alta, 7,7, i el 81,1 aprova la gestió de l'Ajuntament amb un 6, la nota més alta des del 2004. Però no podem estar cofois, no podem abaixar la guàrdia, hem de ser innovadors, creatius, trobant noves fórmules. Hem de buscar noves fórmules que ajudin a millorar encara més els serveis i el funcionament de la ciutat. Hem de garantir la seguretat com és prioritària la qualitat de vida de les persones. Hi ha una bona relació entre Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana. Els darrers dos anys els fets delictius s'han reduït un 8%. El proper any incorporarem 113 nous agents de la Guàrdia Urbana gràcies a la convocatòria de places que hem fet, però no són suficients. Insisteixo que no són suficients. La ciutat ha canviat, tenim molt turisme, no és suficient. En neteja seguim apostant per un pla de millora continuada. Les nostres prioritats són la neteja de la ciutat, 166 milions d'euros, recollida de residus, 158 milions d'euros, amb nous itineraris, freqüències, noves papereres. Aquest any hem introduït les neteixes a fons els dissabtes en alguns barris de la ciutat. I estem fomentant, jo crec que això és molt important, bons hàbits, el civisme de la ciutadania, especialment en llocs conflictius, difícils com Ciutat Vella, on conviuen diferents sistemes de recollida. Seguirem millorant l'enllumenament dels nostres carrers i places, donant prioritat als espais destinats als vianants i alhora millorant l'estalvi energètic amb la introducció de noves tecnologies. Es pot millorar i a més estalviar. I això jo crec que és tremendament important. El transport públic és un altre element fonamental per fer que la ciutat funcioni. Haurem de buscar una solució econòmica. Si asseguro que aquesta assignatura la tenim pendent, però la solucionarem. Volem millorar la mobilitat amb un model d'equilibri entre els diferents mitjans de transport, però donant prioritat al vianant. El 2014 seguirem implantant les diverses fases de la nova xarxa d'autobús. Aquest mes d'octubre ha començat l'adaptació de les parades de bus a les noves 5 línies verticals i horitzontals que entraran aviat en funcionament i el 14 n'introduirem 5 noves línies més, el que donarà això servei ja al 60% dels usuaris. Hem adjudicat unes obres per valor de 77 milions d'euros de gran impacte ciutadà que permetran una revolució, l'enderroc de l'anella viària de les Glòries, la millora de General Mitre, la cobertura de les vies de Sants, entre altres projectes.
A Glòria s'estem duent a terme aquests dies un procés participatiu molt positiu que tindrà com a resultat un magnífic espai de gran centralitat dissenyat conjuntament pels veïns i pels equips d'arquitectes. El 2014 destinarem 250 milions d'euros a projectes de regeneració urbana. Tindrem moltes obres a la ciutat, ho sento molt, però ho hem de fer. Tindrem moltes obres a la ciutat, demano comprensió, generarà molèsties, és veritat, però jo crec que és molt important i això té com a finalitat la millora urbana i la qualitat de vida dels barris. 50 milions en el manteniment integral de carrers i places a tots els districtes, 45 milions en urbanitzacions que podríem dir emblemàtiques i 28 milions en urbanitzacions a tota la ciutat. Projectes com la transformació de la plaça Gardunya, el carrer Pere Més Baix, l'urbanització i millora de la mobilitat dels carrers Comtal i Magdalenes, la via Laietana, la intervenció integral a la Rambla i a Ciutat Vella, la tercera fase de la remodelació del barri del Bon Pastor, la rehabilitació del barri de Can Clos a la Marina del Port, el parc de les Tres Ximeneies al Poble Sec, la plaça Eivissa Horta, la plaça Isop al Carmel, els entorns de les Cotxeres Borbó, el pla de millora Ciutat Meridiana, l'acabament de la reforma integral de Torre de Baró o la definició de la primera illa autosuficient a Nou Barris. Estem impulsant també, com els deia, aspectes, transformacions que podríem dir emblemàtiques, no? L'Avinguda Diagonal, el Passeig de Gràcia, el carrer Balmes, la plaça Gala Placídia, Can Balló a la Bordeta, el Passeig de Sant Joan, l'Avinguda Paral·lel, l'urbanització de la Marina del Prat Vermell. Un altre capítol molt, molt important del pressupost 2014 està dedicat a la remodelació dels mercats municipals. Espectacular. Sant Antoni, Ninot, Sants, Calbany, Guinardó. I aquest any hem fet i hem obert els Encants, la Guineueta, Provençals. Els mercats municipals ens permeten mantenir una oferta de comerç alimentari de proximitat i d'una gran qualitat. Hem de ser capaços de garantir que la riquesa que genera la ciutat reverteixi en el benestar i la qualitat de vida de les persones. No pot ser que només se'n gaudeixin uns de l'èxit de la ciutat. Aquesta ciutat és una ciutat d'èxit, però hem de fer que aquest èxit es reparteixi per tothom. Hem d'aconseguir que sigui un èxit de tots. Quan una ciutat com Barcelona es globalitza, tenim el perill de morir d'èxit. A mi l'èxit no em fa por. S'ha de saber gestionar, gestionar bé per fer-lo sostenible, coneixent els nostres límits i que pugui conviure amb el dia a dia de la ciutat. Que pugui conviure amb el dia a dia de la ciutat. Per això volem ajudar la creació d'ocupació, promoure l'emprenedoria i el talent de casa nostra, ajudar les nostres empreses, el nostre comerç, atreure talent, inversió, activitat econòmica i fer que ens obrim al món. Ens hem d'obrir al món. El nou model de promoció econòmica de la ciutat neix de la voluntat de donar servei i suport a les empreses i a les persones que cerquen ocupació. El pressupost municipal hi destina 20 milions d'euros. En aquest sentit, estem desplegant una cartera pròpia de serveis municipals per potenciar una ocupació estable i de qualitat, complementada amb els programes específics que puguin oferir les altres administracions. Volem passar d'unes polítiques actives d'ocupació a la nostra pròpia cartera de serveis permanents a les persones que busquen feina. Segons les nostres previsions, aquests serveis ens permetran atendre 15.000 persones l'any vinent. En aquesta línia hem presentat un programa personalitat de recerca feina per a persones aturades de llarga durada, que s'afegeix als que ja oferíem per persones en risc d'exclusió. Aquests pressupostos ens ajudaran també a seguir reforçant la formació, acompanyant i assessorant laboralment els joves. Per exemple, mitjançant un pla de xoc contra l'atur juvenil, amb aprenentatge d'oficis i formació en sector de futurs com la tecnologia mòbil. Per primer cop, les polítiques de Barcelona Activa estan orientades a les empreses, no només als emprenedors o persones que cerquen feina. La previsió és que el tancament d'aquest 2013 s'hauran atès 3.700 empreses i que l'any que ve n'atenguem 5.000. Perquè, en definitiva, per crear ocupació ens fan falta empreses que creixin i empreses de nova creació.
Necessitem crear un entorn adequat de confiança, innovació, d'emprenedoria. El 2014 serà l'any de la consolidació de la plataforma Barcelona Grow a l'edifici mediàtic del 22 Arroba, on posarem en marxa projectes importants com l'Oficina d'Atenció a l'Empresa i el Centre de Recursos per a les Empreses en col·laboració estreta amb la Cambra de Comerç. Dins de Barcelona Grow impulsarem nous espais de models de gestió d'incubació empresarial, com la Zona Franca per a emprenedors tecnològics, que oferirà bonificacions i exempcions fiscals durant els primers anys a les empreses de nova creació que s'hi estableixin, o la incubadora de l'Agència Espacial Europea en col·laboració amb diferents institucions metropolitanes. Seguirem potenciant la marca de la nostra ciutat a l'exterior a través de l'Agència de la Marca Barcelona i de viatges a l'estranger per captar projectes innovadors i possibilitats d'inversió. I això també ho farem en col·laboració amb la societat civil, amb Barcelona Global, amb la Cambra de Comerç. Quan vas pel món, te n'adones que hi ha molta gent que vol venir a Barcelona. No a fer turisme, a viure-hi, a treballar, a invertir, a generar activitat econòmica. Barcelona, com saben tots vostès, té una economia molt diversificada amb sectors tradicionals molt competitius: comerç, indústria, serveis, el turisme, noves tecnologies. Pel que fa al comerç, estem treballant amb els eixos comercials per mantenir un equilibri i sobretot, per ajudar el comerç de proximitat als barris. Crec que un dia podrem arribar a un bon acord amb el món del comerç, no? Amb el tema també d'horaris d'obertura, no? Però ho hem de fer amb aquesta col·laboració estreta i tenint en compte aquest comerç de proximitat als barris. Cada any mantenim unes dades molt positives en turisme: 7,5 milions de turistes, 16 milions de pernoctacions hoteleres. Volem seguir mantenint un model de turisme de qualitat que ajudi a millorar el patrimoni cultural de la ciutat, un model d'èxit, de turisme responsable. I això ho fem gràcies a una estreta col·laboració públic-privada. La riquesa que genera el turisme, de totes maneres, hem de ser capaços de fer-la revertir en el benestar i la millora de qualitat de vida de les persones. Hem d'evitar també concentrar el turisme en uns pocs espais de la ciutat. Com a alcalde, no vull que el turisme acabi afectant negativament el nostre dia a dia. És un risc que tenim, està passant. Per això hem millorat la mobilitat al voltant de la Sagrada Família, per això hem engegat el Placor a la Rambla i hem millorat la gestió del Parc Güell. Barcelona, i no em canso de dir, es vol presentar al món com una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. I apostem per sectors estratègics nous de futur: tecnologies mòbils, smart cities, el vehicle elèctric, l'economia verda, la biomedicina, l'agroalimentació, la nàutica, la logística. Estem treballant per consolidar Barcelona com la capital del mòbil, no? I això vol dir posar en funcionament el Mobile World Hub al 22 Arroba, posant la tecnologia mòbil al servei de les persones per millorar la seva qualitat de vida en àmbits diversos com l'educació, la salut, la mobilitat. Estem convençuts que les noves tecnologies i la seva aplicació en la gestió de la ciutat i el benestar de les persones són un pilar molt, molt important per aquesta nova estratègia de reactivació econòmica. Molt important. Volem que aquesta nova estratègia sigui compartida a nivell internacional. I ho fem mitjançant un atreviment, impulsar una cosa que en diem el City Protocol Society. Volem compartir amb ciutats de tot el món els millors projectes que ens ajudin a impulsar una veritable nova economia de la innovació urbana. L'aposta pel vehicle elèctric és molt important. Les motos, els taxis, l'autobús, les bicicletes elèctriques. Al setembre vaig presentar un model de taxi elèctric a Barcelona, el Nissan. És un èxit. Posem en funcionament, estem provant un autobús elèctric a la ciutat de Barcelona. A Barcelona apostem també per l'excel·lència educativa. És un altre eix important. Disposem de centres de coneixement de primer nivell mundial, ISSAD, el Graduate School of Economics, universitats públiques, privades, centres de recerca de gran prestigi.
Tenim l'ITER, el Sincrotró Alba, el superordinador Maranostrum, l'Institut de Ciències Fotòniques, el Parc de Recerca Biomèdica. Fem una aposta nova amb la Generalitat molt, molt important, que és el projecte Barcelona aquí, en el campus tecnològic del Besòs, molt important. Cal fer una aposta per l'educació primària, per la secundària, per la formació professional. Hem de ser capaços de generar noves activitats des d'aquest punt de vista. Continuem insistint, invertint en biblioteques, en equipaments de primer nivell per l'educació. Tenim una xarxa de 51 centres cívics, 38 biblioteques. És un fet espectacular. La cultura l'hem de convertir en l'ànima de la nostra ciutat. Això és molt important. I això vol dir posar mesures de suport. Això, en una situació difícil com l'econòmica de molts de centres, ha fet que nosaltres, com a Ajuntament, fem uns fons de capitalitat cultural per segon any consecutiu, que vol dir ajudar el MACBA, l'Auditori, el Mercat de les Flors, el Teatre Lliure, la Fundació Tàpies, la Fundació Miró, el Palau de la Música. Però no ens podem quedar parats, hem de fer coses. Nosaltres posarem en funcionament ja definitivament el Design Hub, el Museu de les Cultures del Món o el Canòdrom, com un centre realment d'innovació. Seguirem impulsant somnis i projectes especials. Hi ha gent que diu, però el Trias, que... No, somiarem els museus de Montjuïc. Creiem en l'esplanada dels museus de Montjuïc o creiem en el complex modernisme de Sant Pau, que jo crec que serà espectacular quan l'obrim al públic. La gent es quedarà sorpresa del que hi ha dintre de Sant Pau. I tenim la sort que gent privada s'apunta també a posar al servei de la ciutat, en ocasions les seves cases, la Torre de Bellesguard, extraordinari, o evidentment trobarem iniciatives privades que ens poden portar en col·laboració amb la Generalitat i el Port de Barcelona al Museu de l'Ermitage a la nostra ciutat. Vull destacar la inauguració del Born Centre Cultural. Això serà un equipament de referència a la nostra ciutat. I això és una meravella. En poquíssim temps, en 15 dies, han passat 200.000 persones a visitar el Born. I jo crec que això és magnífic. Cultura, jo sempre la lligo a l'esport. I l'esport per nosaltres és molt, molt, però molt important. L'esport des dels Jocs Olímpics s'ha donat marca a Barcelona. I continuem fent aquesta aposta. I la continuem fent. L'hem fet aquest estiu, l'hem fet tot aquest any. Aquest any continuem col·laborant a l'organització de Barcelona World Race, el campionat del món de bàsquet, acollirem trofeus internacionals com la Marató, el Condeu de Tenis, la Regata Puig de Vela o el Barcelona Horse Walk d'Hípica, entre d'altres. Hem fet una aposta, la ciutat de Barcelona ha fet una aposta, molt criticada per alguns, jo no estic content, ha fet una aposta per el futur del circuit Barcelona-Catalunya, perquè considerem que la Fórmula 1 i la MotoGP són una plataforma extraordinària de promoció de la ciutat i del nostre país. Fem una aposta molt potent per esdeveniments internacionals, a més de promoure l'esport de base i l'activitat esportiva de les persones. Una de les prioritats l'any vinent en l'àmbit esportiu és millorar els equipaments esportius municipals. Com que si parlo d'esports i no parlo de Jocs Olímpics, vostès es quedaran parats, encara m'allargaré uns moments. No? Farem Jocs Olímpics d'hivern. L'aposta pels Jocs Olímpics d'hivern nosaltres la fem. El que no hem decidit si aquesta aposta la fem pel 22 o pel 26. Que ningú es posi nerviós, prendrem la decisió en el moment adient. Aquests dies tinc contactes amb el Comitè Olímpic Espanyol, amb el Comitè Olímpic Internacional, amb el Govern de l'Estat, amb la Generalitat, amb els municipis dels Pirineus, amb les federacions esportives, i prendrem una decisió. Tenim la candidatura preparada, creiem que les inversions que s'han de fer no impossibiliten, malgrat la situació econòmica, tirar endavant un projecte d'aquest tipus. I nosaltres el que sí que segur és que nosaltres farem una consulta
També els dic claríssim una cosa, nosaltres no ens ficarem amb això i no tirarem endavant això si jo no tinc al costat els partits grans del país apoyant la consulta i apoyant el sí a la consulta. Si no, no ho farem. O sigui, trampes, tàctiques estranyes, no les farem. Això vol dir unitat, col·laboració entre tots, creure'ns-ho i tirar endavant, sigui pel 22 o el 26. No hem d'oblidar que això són uns Jocs Olímpics. I el que s'ha de fer, a més, és fomentar l'esport. No podem demanar uns Jocs Olímpics i no fomentar l'esport d'hivern. I això vol dir una política econòmica que benefici a l'esport d'hivern durant un munt d'anys. I vol dir, a més, entrenant-se durant aquests anys per veure quines proves fem i com demostrem que el Pirineu és competitiu. I això demano i demanaré la col·laboració de totes les administracions, però és un tema molt important, molt seriós, que no podem jugar políticament a veure si li trenco la cama al Trias i a veure si em diverteixo una mica. No, no. Hem de fer les coses sèries, hem de fer les coses ben fetes. Serà, si ho fem, una candidatura de país tirant endavant. Nosaltres continuem una aposta important de Barcelona Ciutat de Congressos. Per primer any hem superat a Viena. Som la ciutat que fa més congressos. Això és un espectacle. 20.000 d'aparell respiratori, 20.000 de diabetis. I tindrem el congrés del Mobile World Congress que mou unes 70.000 persones. Crec que tenim una ciutat, un moment extraordinari. El novembre del 2014 tindrem una nova oportunitat per mostrar Barcelona al món, que és el 3è Congrés Internacional de Ciutat Educadores. Congressos, importantíssim. No ens aturem, ens projectem al món. Aquests últims mesos hem arribat a acords importants, que ara hem de seguir. Hem arribat a acords amb la ministra Pastor amb el tema de l'estació de la Sagrera, amb els nous accessos ferroviaris definitius al port de Barcelona, pagant en part al port de Barcelona, diguem-ho tot de passada, no? Però tenim acords i ara el que hem de vigilar és que es compleixi. Hem de vigilar que es compleixi. Tenim una plataforma logística impressionant, aquí tinc el delegat de la Zona Franca, sempre dic el president i sóc jo, el delegat de la Zona Franca, no? I realment nosaltres, Port, Aeroport, Fira, Mercabarna, Alta Velocitat, Corredor Mediterrani, són importantíssimes. L'aeroport va com un tro. Gràcies a un pla d'acció que es va fer amb el projecte Cedra, que ens serveix per tenir els vols que hem de tenir a Barcelona. Jo crec que això ha estat un èxit. Ara ens volen organitzar i jo dic, no, no ens toquin. Deixin-se estar, mirin-lo de més. Nosaltres, si té problemes amb Madrid, a nosaltres no ens atabali perquè anem bé, tenim una bona gestora i per tant les coses ens van bé. El port de Barcelona ha crescut, hi ha l'aposta de Carnaval Creuers que és espectacular, que construirà una nova terminal en el port, tenim la transformació de la Marina Esportiva en la Bocana Nord, tenim una ciutat, sincerament, que quan vas pel món te n'adones, que enamora, que és admirada, no? I això jo crec que és molt positiu. Això hauria de ser un motiu d'orgull col·lectiu. És a dir, que enmig de la situació que tenim hauríem d'estar orgullosos d'on ha arribat a Barcelona. Mèrit de moltíssima gent, no mèrit d'aquest Ajuntament avui, sinó de moltíssima gent i per tant nosaltres tenim una ciutat que tira, que és una ciutat d'èxit. I quan diem això, immediatament hem de dir, sapiguem que és una ciutat d'èxit en la que hi ha molta gent que ho passa malament, molt malament, molt malament, i això ens ha de fer marcar prioritats. I jo demano a tothom que tothom entengui que hi haurà unes prioritats bàsiques, però que hi haurà unes prioritats a les que nosaltres no podem fallar, que són les prioritats socials, perquè si no se'ns esberlarà el país i la ciutat. Tant aquest és l'esforç que hem de fer. Jo els vull donar un missatge d'optimisme. Creiem que tenim una ciutat molt competitiva, amb una bona situació econòmica. Crec que tenim clares les prioritats
i el que demanem és col·laboració, ajuda. Jo continuo amb la mà estesa sempre a tots els grups, soc conscient. Nosaltres tenim només 14 regidors. Això és molt passat, però és culpa meva, no n'he tret més. No? I això ens obliga a treballar d'unes maneres, però treballar d'unes maneres no vol dir bloquejar l'acció de govern d'aquest Ajuntament, perquè no la pararem, nosaltres tirarem endavant, i si és a base d'una moció de confiança, amb una moció de confiança. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde, moltes gràcies, senyor Trias. Fa poc, en un debat a Televisió Espanyola, vostè també va mencionar el tema de morir d'èxit i avui l'ha tornat a dir. Me'n recordo que va dir una frase que jo crec que va calar molt, no? Lo important no és morir d'èxit, sinó no morir de gana, i jo crec que el seu discurs essencialment ha reflexat l'interès perquè la gent de Barcelona que està patint i que està passant-ho malament, doncs no ho passi tan malament i se'ls pugui ajudar. Al voltant d'aquest tema hi ha una pregunta sobre el tema de la immigració i els immigrants que té la ciutat, i pregunten quines són les polítiques actives que s'està fent per introduir-los, per ajudar-los a ser barcelonins. Bueno, li contesto. O sigui, per integrar la gent només hi ha dos secrets bàsics: treball i habitatge. Hi ha un altre secret que jo faig i els hi dic quan em trobo un immigrant. Jo li dic, vostè és un immigrant, què ha fet? Ha muntat un negoci? És empresari? Jo dic, sí, sí, estic muntant un negoci. Jo dic, baixi a la Pimec. Perquè vostè discutirà unes coses i tindrà un foro on trobarà gent, es relacionarà i li aniran bé les coses. Vostè és un treballador? Ara faré propaganda. Afili's a Comissió o a la UGT. Diu, què diu el Trias? No, no, sí, perquè vostè defensarà els seus drets laborals i el que farà és integrar-se a la ciutat. I això jo crec que és bàsic. Després, a la cultura, a totes aquestes coses, les polítiques d'accions cíviques, etcètera, doncs ajuden. Fins ara, hi havia una obsessió perquè en 10 anys aquí ha vingut a Catalunya 1,5 milió de persones. Al començament i durant aquests anys hi ha hagut com acollir amb aquesta gent. Ara nosaltres, jo crec que la filosofia ha canviat, no tenim la discussió de com acollim. Encara hi ha algú que ve de nou i continua a haver el problema de l'acollida. Però no, el problema avui dia no és l'acollida. És com tenim un projecte comú amb aquesta gent. Primer que hem d'explicar a la gent, aquesta gent no se n'anirà, hi ha gent que es creu que això se n'anirà, no, no, jo dic que aquests són catalans, els tenim aquí, són catalans. I nosaltres ara el que hem de fer és ser capaços de generar projectes comuns, que poden ser molt petits a nivell de barri, a nivell d'esport, a nivell del que sigui, i que poden ser molt grans, i això és molt important. El ser capaços d'entendre que ara la nostra tasca és com s'integra aquesta gent. Vostè també ho ha mencionat, sense créixer no hi ha futur, s'ha de treure talent, s'han de treure inversions, s'ha de sortir fora i dir que vinguin a Barcelona. Quines són les polítiques actives que està fent l'Ajuntament i si em podria explicar alguna en concret? Bueno, jo crec que el més important és entendre que Barcelona és una ciutat econòmicament diversificada i que tenim nosaltres, pues, escolta, nosaltres tenim comerç, indústria, nosaltres tenim les noves tecnologies, que és una aposta claríssima, i que és el que em dedico a fer jo com a alcalde, a part de muntar, pues, a través de tots aquests invents del Barcelona Grow, de desenvolupar zones, pues, perquè la gent s'instal·li, pues, amb més facilitats, etc. Pues jo em dedico a anar amb la cartera sota el braç, a passejar-me pel món i la meva gent buscant inversions. Es pot afavorir fiscalment des de la ciutat de Barcelona aquestes inversions? Què es pensa fer? Bueno, nosaltres afavorirem en el 22 arroba, farem una zona, pues, amb facilitats econòmiques perquè la gent s'instal·li. De totes maneres, ara posaré un exemple. Hi ha una empresa nova que es diu King, que s'ha instal·lat, pues, en l'avinguda de Tarradellas, són d'aquests de xocs per a iPad i per a iPhone, 150 persones treballant, estan a punt de fitxar-ne en 150 més. I dic, vostès per què han vingut a Barcelona? Per què han vingut? Primer, perquè tenen un català
extraordinari que està davant d'aquesta seu a Barcelona. Segona, diu, escolta'm, perquè vostès igual no ho saben, però tenen una massa de gent creativa molt important. Diu, i tercera, perquè quan aquí ha de venir gent de tot el món, i jo busco un lloc que pugui venir gent de tot el món, la gent diu, escolta, volem anar a Barcelona. Diu, primera, perquè es viu bé, segona, perquè la gent de diferents països que ve a Barcelona no sent estranya. I això nosaltres ho hem de conservar, ho hem de mantindre, aquesta imatge d'una Barcelona oberta, capaç de ser acollidora de molta gent i de gent doncs, amb nivell creatiu. Nosaltres necessitem que aquesta ciutat sigui això que no em canso de dir, cultura, coneixement, creativitat, innovació i benestar. Jo sempre hi afegeixo i benestar. També pregunten si el procés obert a Catalunya i el diàleg o falta de diàleg amb l'Estat pot afectar a l'hora d'aconseguir inversions estrangeres que pensin, esperem, wait and see. No m'he trobat ningú que em digui que per la situació política que es viu que no farà la inversió. Ens miren amb expectació i diguem què fan aquests, no? Però no m'he trobat ningú. Nosaltres hi ha inversions estrangeres molt importants, i no veig que ningú digui no ho farem perquè, escolta, què ens passarà, no? Bueno, no és cap secret aquí últimament, i realment hi ha hagut inversions molt importants, per exemple, al Port de Barcelona, a Hutchinson, Salamanca Investments, etc. I no tinc aquesta sensació. A mi, és a dir, més aviat tinc una allau de gent que vol fer coses a Barcelona. Algunes inclús els hi diré disparatades, perquè aquí el que no inventa una cosa n'inventa quatre, no? I el que tinc és pressió d'escolti'm, deixi'ns fer això, deixi'ns. Jo dic, bueno, però ho hem de fer ordenadament i d'una manera que sigui equilibrada, perquè això no és un arbre de Nadal que cada un li posa la bola que vol, no? Jo dic, això ha de fer ordenadament. Fa una mica de més de 6 anys aquesta ciutat es discutia sobre l'aeroport i vostè l'ha mencionat i ha dit deixem les coses tal com estan ara, hi ha una bona gestora, ha anat a millor, sembla que l'Udaina no s'ha de tocar. Tinguent en compte això i pensant en el futur, quina campanya s'està fent des de l'Ajuntament, juntament amb la Generalitat, suposo, l'equip d'Aina, per obrir noves línies i quines ciutats li agradaria connectar més Barcelona? Home, nosaltres hem de millorar la connectivitat internacional. Quan venen aquests senyors de Carnival aquí, fixi's, això et quedes una mica sobtat, perquè tu veus l'aeroport de Barcelona i dius aquest aeroport és molt gran, tenim aeroport per molts anys, escolta'm, això està molt bé, i et venen els senyors de Carnival i et diuen senyor Trias, nosaltres tenim un problema que és l'aeroport. Dic, quin problema té vostè l'aeroport? Tenen un problema. Necessiten més vols en Barcelona des de llocs importantíssims, d'Alemanya, d'Estats Units, dels llocs on porten ells els clients, i aquest és l'esforç que hem de fer. Si realment nosaltres tenim l'atractiu que tenim de creuers i tal, doncs el nombre de vols augmenta, no? Però diu, no, és que sap quin problema tenim que se'ls està quedant petit l'aeroport? No petit de pistes, sinó d'eslots. Jo crec que aquí, doncs, escolta'm, és el que nosaltres hem de pensar, què ens passa cara al futur. I jo crec que s'ha de ser previsors i és un tipus de discussió en la que hem d'estar-hi molt atents, perquè és veritat que passem d'una situació de tenim aeroport per tota la vida, que això em deien fa 4 dies, em reuneixo amb aquests senyors i ens diu que li queda petit i jo dic ai, hem de veure què hem de fer, no? Però sí que és veritat que jo crec que ara tenim un aeroport amb una magnífica gestió. És veritat que hi ha moltes línies aèries que ens veuen tremendament atractius, 7,5 milions de turistes, escolta'm, 2,5 milions de persones, 2,600 em sembla, que venen amb creuers. Això pues, ens augmentarà segur les línies en molts països perquè veuen que això és un bon negoci. La gent es mou per negoci, això ha canviat. Això no es mou per desitjos de l'alcalde, sinó que això es mou per negoci.
Si hi ha negoci, tindrem les línies. Amb quines ciutats Barcelona competirà dintre de 5-10 anys? Vostè, quan pensa en Barcelona, la Barcelona que vol, s'ha de competir. Competeixen més les ciutats, fins i tot, que els estats, els territoris... Bueno, hi ha gent que... Competim amb totes, perquè menysprear els adversaris és un error. Sempre competeixes amb tothom, no? Pots competir... Fixa't, si ens presentem als Jocs Olímpics d'hivern, competirem amb Oslo. Segur, perquè ja es presenten. O sigui, competir, competeixes amb tothom. Altra cosa és la cosa de dir, escolta, qui es vol semblar a vostè? Bé, jo dic, escolta, nosaltres tenim una sort i és que podem vendre marca a Barcelona. I nosaltres hem d'aprofitar el millor de cadascun dels llocs on anem i no copiar el que els va malament. Quan vaig estar l'altre dia a Rabat, el ministre que em va rebre de l'interior, escolti'm, expliqui'm bé com vostè faria per descentralitzar a nivell de Marroc. Jo li explicaré el que crec que hem fet bé i què és el que crec que hem fet malament. Però vostè faci el que ha de fer, perquè si ens vol imitar, té feina. Jo dic, no, jo li explicaré què crec que s'ha fet bé i què crec que s'ha fet malament. I això jo crec que ens ha de passar amb les ciutats. No? Competim amb totes, perquè amb cada una competim per una cosa. I després doncs, hi ha una altra cosa, que és què hem de copiar. Pues, escolta, jo sempre dic el mateix, cultura, coneixement, creativitat, innovació. Nosaltres ens sentim més propers pues, a ciutats com a Boston, que segons quines altres coses. No? O sigui que si no fos alcalde de Barcelona li agradaria ser alcalde de Boston. No, fa molt fred. Jo ja he fet això. Jo ja he viscut un any i mig a Berna, que és una ciutat que estic enamorat, però per estar-hi una estona i anar-te'n, no. Almenys va poder veure el museu de Paul Klee. Sí, vaig veure l'Oso i aquestes coses que tenim allà a Berna. No, la veritat és que vaig ser feliç, vaig estar en un magnífic hospital que em van tractar molt bé. Però per viure, sincerament, a més a la meva edat, és Barcelona. Pregunten sobre la línia 9, és una pregunta clàssica, li preguntaven també fa poc al conseller Vila. Quina és la situació, els accessos a l'aeroport, la línia 9, com ho veu i què es pensa fer des de l'Ajuntament perquè això s'acabi d'una vegada? No, ho veig fatal. Ho veig fatal. És una línia que... té una part paralitzada i que a més és difícil que es desbloqueixi amb la situació actual, per tant ens hem de ficar al cap que una part d'aquesta línia 9 quedarà paralitzada i amb la Generalitat hi ha una bona col·laboració amb el sentit d'urbanitzar les zones on hi havien d'anar estacions que sabem que trigaran molts anys en poder-se fer. És important que la línia 9 arribi a l'aeroport com més aviat millor. Jo insisteixo molt que a mi també m'interessa molt la zona franca. També diguem una veritat. Jo em quedo parat quan veig que la línia 9, el disseny d'aquesta línia, doncs vol dir que des de la ciutat universitària fins a l'aeroport, 21 estacions. Diu, això és una manera per anar a l'aeroport. Jo dic, escolta, ja agafo el cotxe i vaig anant, no? Perquè això és una bogeria. No sé com ho hem inventat i, per tant, jo crec que també ens haurem de replantejar algunes coses d'aquesta línia 9 perquè això no funciona, això. Vaja, no funciona com voldríem per anar a l'aeroport, no? Usuaris del transport públic pregunten si el metro podria tenir línies express i línies locals, com passa a altres ciutats com Nova York. No sóc un tècnic, ara diria tonteries, jo em nego a dir tonteries, no ho sé, ja li preguntaré i un dia la podré contestar aquesta pregunta, però em sembla sincerament que nosaltres tenim un metro molt saturat en aquests moments. Hi ha una pregunta, canviant radicalment de tema, sobre les inversions culturals. Vostè ha mencionat moltes inversions i ajudes, però la pregunta és, potser n'hi ha massa si s'hauria d'apostar per menys i millor que no pas per tot aquest tallau, no? de posen Manac, Magba, el Teatre Lliure, Mercat de les Flors, TNC, i deixar que l'iniciativa privada ajudés molt més. Vostè ha mencionat la necessitat d'una llei de mecenatge. No, si el que tothom em vol encolomar coses a mi. Jo ja deixo que la iniciativa privada faci tot el que vulgui més. Si el meu problema és que la que em descuido em venen i em posen un equipament sobre la taula, no?
ojalà no hagi d'intervindre jo mai, no? És a dir, jo normalment com a administració pública no sóc intervencionista. Tot el que vulguin gestionar privats jo estic emocionat i entusiasmat. El problema és que a mi em porten les coses sobre la taula. Aquest és el problema que jo tinc, no? I home, jo crec que els equipaments que tenim són molt positius. Jo crec que tenim més coses atractives, doncs és molt important per la ciutat de Barcelona. Els 7,5 milions de turistes i de persones que venen, més la gent que tenim a casa, doncs que es puguin distribuir més per la ciutat és bo, no? Per exemple, els mercats dels Encants, doncs es converteix en un mercat, però a més en un fet atractiu que genera molta gent que va cap a aquella zona. El Museu Happy del Disseny, que l'obrirem definitivament, doncs ha de ser un lloc atractiu que generi gent que vagi a veure-ho. No? Ser capaços, per exemple, això que fa la família Aguilera, que posa Torre Bellesguard al servei de que el pugui visitar la gent, doncs ens crea un altre focus d'atracció important a nivell de la ciutat. I qui diu això? Doncs moltes coses d'aquestes que ens permeten organitzar millor el turisme, les visites d'aquesta ciutat i que, a més, aquest és un patrimoni al·lucinant que tenim a la nostra ciutat. Ha mencionat els horaris comercials, hi ha dues preguntes al respecte, i sobre l'horari que s'ha d'arribar a un acord entre uns i altres. Ens pot avançar una miqueta més? Quin acord vostè desitjaria? No, li puc avançar, perquè ja, llavors ja no és necessari fer l'acord, no? Si els dic jo el que jo faria, ja està. No, això ha de ser d'una negociació i de nosaltres hem fet el que hem de fer i és fer i demanar que se'ns fes un informe que també és útil per nosaltres per valorar quines són les conseqüències d'obrir els diumenges en aquesta ciutat per part dels comerços. No? Jo crec que és un informe molt, molt ben fet i que ens demostra quan això és positiu i no afecta el comerç de proximitat i quan això es converteix en una eina que és negativa pel comerç de proximitat. És evident que jo no faré res en contra del govern, del comerç de proximitat. Res. Em nego a prendre decisions que vagin contra el comerç de proximitat. El que sí que és veritat és que jo crec que el comerç de proximitat, si estudia bé aquest informe, veurà que hi ha segons quines decisions que inclús els pot afavorir. I això és el que hem de ser capaços de discutir tots nosaltres i prendre les decisions de mutu acord que siguin les més adients. Això no és fàcil, perquè tots tenim els nostres clixés i tal, però jo crec que hem de ser capaços de treballar en aquesta direcció. Hi ha una pregunta concreta sobre els pisos turístics. Mm. És un problema també que surt contínuament i es discuteix. Que, com pisos parlar, turístics com... és un desordre. Mm. Un desordre. I s'ha d'ordenar i s'ha de fer les coses ben fetes. No pot ser que... Jo crec que jo sempre dic que això dels pisos turístics, dels apartaments turístics, segons com s'aplica i segons com es fa la permissivitat i no es posa ordre, primer, n'hi han d'haver? Sí. Amb ordre? Sí. Tercera, de qualsevol manera i mirant cap a un altre cantó? No pot ser. I el que volem és posar ordre i s'haurà de posar ordre perquè si no els pisos turístics ens afecten inclús al mercat d'habitatge de lloguer. I després passa una altra cosa, trenquen en alguns casos la convivència a la ciutat i això no ens ho podem permetre. Llavors, jo el que lamento d'això és que és veritat, això ha aparegut d'una manera desordenada amb l'administració de l'Ajuntament mirant un altre cantó i els hi feia gràcia i això s'ha d'ordenar. Les Rambles. Les Rambles. També s'ha d'ordenar. S'està ordenant. Ho està fent molt bé. Jo tinc una regidora que ho està fent molt bé. Estic entusiasmat amb la meva regidora perquè he impulsat aquest pla cor. Jo crec que fan les coses molt ben fetes. No és fàcil. Ja vaig dir l'altre dia quan vam donar les Ramblistes d'Honor que hi ha cops que la gent parla de les Rambles
i sembla... Jo tinc una edat, tinc 67 anys, i la gent oblida el que eren les Rambles. Diu, és que està pitjor que abans. I dic, escolti, a quin abans es refereix vostè? A quan hi havia els marines. Dic, perquè jo m'he passejat per les Rambles. Dic, la gent té percepcions del que són les Rambles diferents. És veritat que s'ha de posar ordre, hi ha un cert desgavell, s'han deixat posar coses al mig de les Rambles sense cap sentit, sense cap sentit. Estem pendents d'una sentència i bueno, posarem ordre. Ara el que no aconseguirem és que les Rambles pues, siguin un carrer. Les Rambles és un carrer que tots els turistes que venen a Barcelona es passegen per les Rambles. Això és aquest problema que jo dic de l'èxit, i com gestionem l'èxit. El que no aconseguirem és de dir no, no poden passejar per les Rambles, doncs tothom es passeja per les Rambles. Bueno, bueno, hi ha coses doncs, que si es fan bé són il·lusionants, hi ha apostes que jo crec que són il·lusionants per les Rambles, hi ha empresaris que estan fent apostes molt importants per les Rambles, molt importants, que hi ha cops que la gent em critica, però jo dic, no, no, hi ha apostes molt importants de gent de capital que fa inversions positives per les Rambles i escolta, hem de ser capaços pues, de veure com va funcionant i com anem anant. No? Jo crec que funciona millor les Rambles ara que fa 3 anys. Diu, ha de millorar més, sí, ha de millorar molt més. Tenim aquest pla que es diu Pla Cor, que jo crec que les coses van avançant, no el de pressa que tothom voldria, però funciona i bueno, jo tinc una regidora que jo crec que estic emocionat. Molt bé. Una última pregunta política. Vostè ha dit que està una mica lligat de mans, però no dir massa, de mans i peus. Quin temps es dona per aprovar aquests pressupostos que s'acaben de presentar? No, escolta'm, com que si no ens s'apoyen, si ens s'apoyessin, l'estona que sigui. Si ens s'apoyessin... Sí, a mi em diuen, escolta'm, Trias, necessitem un temps i per tant, escolta'm, dóna'ns temps, el temps que vulguin, no tinc cap pressa. El que jo no faré és com passarà avui, perquè ja està cantat, que tots em diran que no, pues, si és que no, pues, anem a la moció de confiança, ja està, anem a la moció de confiança. Escolta'm. I anem a la... entenent que, escolta'm, si la guanyo no vol dir que jo ja no negociaré res més. No, no, jo dic, escolta'm, ens assentarem infinites mils milions de vegades perquè jo ja saben els meus que l'obligació que tenim és tenir una paciència infinita. Ara, nosaltres quedant-se sense poder fer les inversions seria una barbaritat. Hi ha una altra cosa lligada amb això, que jo dic paciència i allargarem, però amb una idea molt clara. Eh? El temps és competitivitat. Perdre temps, perds competitivitat. I en el moment actual no podem perdre temps. Som probablement l'única administració que té capacitat d'inversió important. Nosaltres invertirem 425 milions d'euros. L'Estat, la inversió que farà serà de 900 a tot Catalunya. Tanto. I dic, escolta'm, em volen bloquejar perquè no pugui fer les inversions? No pot ser, no pot ser. No pot ser. Jo entenc que tothom té els seus problemes polítics en aquest moment. Uns se'n troben un independentisme i el Trias ho ha de pagar. L'altre no sé què els hi passa perquè tenen problemes interns i no sabem qui mana i no sé què i no sé quantos, però en contra. Bueno, doncs escolteu, jo no tinc més solució, no tinc més solució, no és un atac de xuleria, no és veritat. Ho faig com última solució, no hi ha ningú que li agradi sotmetre's a una moció de confiança, no és divertit, però escolta, jo el que no puc fer és que Barcelona es pari, no puc fer, no em puc permetre aquest luxe,
Crec que els ciutadans de Barcelona no es poden permetre aquest luxe. Crec que és un acte de responsabilitat. Doncs moltíssimes gràcies, parlant de temps, s'ha acabat el temps. Gràcies a l'alcalde de Barcelona. Dono la paraula al doctor Ignacio Orce, president d'Assistència Sanitària, per acomiadar l'acte.